Una festa major amb una regata de rem i una rivalitat única? El Sant Morramurra se celebra cada 24 de juliol a Lloret de Mar per la Festa Major de Santa Cristina. És una tradició marinera que data del segle XIX i que reviu la competència que hi havia entre els pescadors per ser els primers en arribar a terra i vendre el peix. En aquest cas també es fa perquè antigament era difícil accedir a la platja de Santa Cristina pels camins de terra i la processó es va començar a fer per mar, amb l'ajuda d'aquests pescadors. Sant Morramurra és l'expressió que utilitzen els pescadors per referir-se a l'acció de portar la barca del mar fins a la sorra i que s'hi quedi encallada. I en això consisteix aquesta regata, que es fa amb llagut, l'embarcació que antigament s'utilitzava per la pesca i amb qui actualment hi competeixen 8 remers i un timoner arreu de Catalunya. El Sant Morramurra, per això, es fa únicament a Lloret, entre els 9 clubs de rem que hi ha, que representen els antics gremis i confraries. El dia de Santa Cristina comença a les 8 del matí amb la sortida de la processó, amb les 9 banderes de les 9 entitats que hi havia antigament, que van des de l'església de Sant Romà fins a la platja on tenen la barca capitana preparada per sortir. Surten de la platja de Lloret, juntament amb els llaguts, fins a veure l'ermita de Sant Pere del Bosc, a gairebé 2 quilòmetres i mig de la platja de Santa Cristina. Allà es canta la salve i s'alcen els rems abans de començar la regata. La regata és única, ja que les vistes que es tenen de Lloret des del mar són privilegiades i la gent la segueix de ben a prop amb els seus barcos. Un cop acabada la categoria masculina és el torn de la femenina, que a diferència de la dels homes, recorren 1 quilòmetre fins a la mateixa platja de Santa Cristina. Els guanyadors de les dues categories s'emporten el millor premi de tots, l'honor de la victòria. Un honor molt preuat entre tots els lloretencs i lloretenques. Lloret de Mar. No sempre coneixem l'origen exacte dels noms de les ciutats, però a Lloret no en tenim cap dubte. Ve de lauretum, que significa lloredar, i per aquest mateix motiu s'hi troba un llorer en el seu escut. I de mar no només per la seva ubicació, sinó que també es viu de cara al mar. Un bon exemple d'això són els seus dos camins de ruta. El que comença aquí, sobre Sa Caleta i sota el castell d'en Plaja. Que tot i que la seva construcció entre el 1935 i el 1940 va generar molta polèmica, s'ha acabat convertint en un dels símbols de la ciutat. I el camí de ronda fins a Blanes, que és més relaxat i on fins i tot pots parar-te a fer-te un bany en el seu recorregut o, per exemple, endinsar-te en els jardins de Santa Clotilde. I és que aquests jardins, que es troben damunt d'un penya-segat entre Cala Boadella i la platja de Fanals, és un dels tresors més ben guardats de la ciutat, que van ser encarregats pel marquès de Roviralta, un enamorat dels jardins italians de l'època renaixentista. I construïts a partir del 1919 i que porten el nom de la seva primera dona. I abans de marxar he estat al passeig de les Palmeres. I m'he trobat amb la Font de Canaletes, sí, ho has escoltat bé. I és que el 1968 Barcelona va fer un regal a la ciutat de Lloret i no podria ser cap altra que aquesta còpia exacta de la Font de Canaletes. I el que no sé és si els lloretencs i les lloretenques també venen aquí a fer celebracions. Bé, nosaltres estem fent aquesta beca Propulsió i justament busquem a persones de Lloret que ens expliquin una miqueta algunes característiques del lloc. Clar, en el teu cas, ara fa temps que vius fora, sí. Però entenc que aquest sentiment de Lloret i d'on vens, no?, sempre queda dins. Llavors, no sé, explica'ns una miqueta alguns records de la teva vida que tinguis a Lloret, de quan eres petit o més de gran, com vulguis. Jo he viscut tota la vida, he crescut a Lloret. El que passa que jo vaig marxar de molt petit a jugar al Barça, però sempre hi ha bons records. Me'n recordo sempre, al final tenia que marxar una miqueta abans del col·le. Els amics sempre em diuen, quan tu marxaves, la classe ja s'acabava. Ja s'acabava. Fèiem soroll i ja la professora o el professor que feia Marc Muniesa, un defensa. Es donava per vençut o vençuda i per ells sempre em recordo. Era una mica dur perquè no podia estar molt amb ells, però clar, jo al final estava complint un dels meus somnis. Ja en perspectiva, no, ara? Com ho veus? Sí, probablement amb el millor Barça de la història. Un nano de 17 anys, que tota la vida des de petit doncs ja portava més, però abans d'entrar al Barça, el meu pare i el meu avi són socis, doncs anàvem molt al Camp Nou, al Palau Blaugrana, i poder jugar amb aquesta fornada de jugadors que molts eren formats a la Masia, doncs, i amb en Guardiola com a entrenador, i tot el que es va guanyar, doncs, per mi va ser un somni. I ara, després de 16 anys, doncs, quan mirem fotos o vídeos, perquè els nens m'ho demanen, doncs flipen. Al final, tot el que hem viscut és una que a molta gent li agradaria poder viure, nosaltres vam tenir la sort de fer-ho, i al final són records que queden per sempre. Portes igualment a Lloret i la Costa Brava al món amb aquesta samarreta. Què trobes a faltar ara de Catalunya? El que trobo més a faltar potser és aquí a Qatar també tenim platja i mar, però la platja de Lloret, de Fanals, Santa Cristina, Calacanyelles, sortir a donar una volta en barquet. Parleu català, casa? Sí, parlem tot en català. Doncs els en parlem de que casa nostra és
és Catalunya, és Lloret, Girona, Santa Coloma de Farners, que algun dia hi tornarem. Moltíssimes gràcies per explicar-nos aquestes cosetes, aquestes curiositats que potser molta gent no sap de tu i també de Lloret. I gràcies per tot. Ens Moltes veiem gràcies a aviat. vosaltres. Sí, Catalunya. segur que sí. El pròxim cop, cara a cara.